Clúster Food Service és un grup d'empreses del food service català que treballem per la competitivitat, la innovació, la cooperació, per treure projectes productius pel food service. El clúster ha significat el poder-nos obrir altres visions empresarials de diferents formats al nostre. Ens està donant una intel·ligència de mercat que compartim. Ens ajuda, en certa manera, a avançar-nos amb línies estratègiques de recerca. Crec que treballem tots junts amb un objectiu en comú, que és visibilitzar i veure en què podem col·laborar i quines sinergies tenim. I estar al dia de les noves tendències de clients, de proveïdors, de consum. Clúster ens dona una capacitat o una possibilitat de connexió amb el mercat, de connexió amb les necessitats del mercat i de connexió amb els altres actors del food service de Catalunya. La immersió estratègica és un regal de temps. Serveix perquè durant 2 dies estiguem fora del dia a dia de l'empresa i per tant tinguem la possibilitat d'obrir una mica la ment, d'estar al voltant d'experts que ens estan fent pensar. És concentrar les novetats i l'avantguàrdia d'aquest coneixement amb una font d'inspiració i de tendències noves. L'activitat del hackathon va ser brutal. Quan veies allà 50 persones durant 3 hores pensant, dius, bueno, estem aportant aquí coneixement de 150 hores de 50 persones de molt de nivell, molt rellevants en el sector i que tenen molt de coneixement. I que et van arribant coses, van arribant inputs que segurament podrem fer servir amb el nostre dia a dia i tens aquella estoneta, aquells 2 matins amb els quals els dediques només per poder interioritzar tots aquests missatges que ens arriben. Crec que tots plegats ens estimem molt al sector i es nota. I bona gent, hi ha molt bona gent en aquest sector.